Aquesta nit de llum, d'Enric Vilajoana. Aquesta nit de llum, vestirem de pluja les petges caminades, els versos incomplets en cada full esquinçat, la silent harmonia del brugit que ens aclapara i tot el que no va ser quan volíem que fos. Resoldrem les equacions irresolubles, sumes i restes de dies vençuts, i romandrem a la riba del temps, com qui espera que l'eternitat s'acabi amb la darrera gota ploguda.